un grup d'entitats socials i culturals locals liderades per Òmnium Cultural, l'Ateneu Sant Cugatenc i els Amics de la UNESCO s'han unit amb l'objectiu d'homenatjar la figura de Pau Casals en el 50è aniversari de la seva mort i ha liderat el projecte de creació d'un conjunt arquitectònic a la plaça Victòria dels Àngels davant de l'Escola de Música i el Teatre Auditori. El monument ha estat creat pels artistes locals Lluís Ribas i Maurici Ginés i consta de quatre columnes d'ònix translúcid amb llum interior que evoquen les quatre cordes del violoncel i les quatre barres de la senyera. Estaran coronades per un grup d'ocells en honor al cant dels ocells. El més singular del conjunt és que cada vespre la llum interior de les columnes dansarà al ritme d'aquesta melodia, patrimoni popular de la cultura catalana. El nom escollit pel monument és Cant per la Pau, i tot i que encara no té data d'instal·lació, sí que té finançació que ha estat aportada íntegrament per diversos patrocinadors i empreses ubicades a la nostra ciutat, com Moventia, Occident, Eurofragans o Eguzzini, entre d'altres, i compta també amb el suport de l'Ajuntament. Aquesta escultura entrarà a formar part del Pla d'Escultura Pública de Sant Cugat, que actualment compta ja amb 29 peces, amb la voluntat de situar la cultura al centre de la vida dels santcugatencs i santcugatenques i enriquir el patrimoni escultòric de Sant Cugat.